Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i màster en programació neurolingüística, i això és Focus Humà. Avui estava pensant una mica què podia comentar-vos per reprendre el ritme aquí a Focus Humà, i se m'ha acudit una cosa força interessant, ja que una mica la temàtica és el creixement humà i donar una mica de bases de les disciplines que jo treballo, de la hipnoteràpia i de la programació neurolingüística. Doncs parlar-vos d'un llibre. És un llibre que té els seus anys, Encontrarse a todo trance. Està escrit per un psicòleg clínic, Ramiro Álvarez, i fa unes reflexions molt interessants per al moment actual i sobretot per entendre tots els embolics que ens fem les persones i com és que en les últimes dècades hi ha com una... Potser sembla que la cosa va una mica més, no? De fet, sempre hi ha la dita que diu que n'hi ha més a dins que fora en referència als manicomis. O sigui, ja us vaig comentar en els altres posts que qui més qui menys tothom té com embolics o complicacions amb les seves idees, amb les seves creences, no? Jo aquest llibre el vaig llegir ja fa un cert temps. Parla de trànsit i de programació neurolingüística. Pel que fa a la programació neurolingüística no us ho puc pas recomanar perquè està molt desfasat, pel 94. Bé, doncs igualment estava desfasat. Però pel que és el trànsit a mi m'ha sigut molt útil, m'ha agradat molt amb el tema de l'autohipnosi, que de fet és un mètode que he fet servir molt. Pel que fa al tema d'avui, que us en llegiré un fragment, ell, en la introducció, al principi dels primers capítols del llibre, parla una mica, no, de tot aquest fenomen de les complicacions que ens hem anat creant, tot aquest món que hem anat construint i que porta per una banda comoditats, però per l'altra té els seus problemes. I diu així: el terme alienació fa referència a allò a l'altre, allò aliè al propi individu. Així, hom diu que algú està alienat quan no és el mateix. Les seves reaccions no es corresponen amb la manera habitual de manifestar-se. La seva manera de comportar-se l'ha convertit en un perfecte estrany. La nostra cultura de producció i mercantilisme resulta també alienant perquè mou a moltes persones a renunciar a la seva autèntica essència, a la seva identitat personal, transformant-les en un mer instrument de la voràgine consumista que molts han convertit en la referència única de la seva existència. Pensem que aquest llibre va ser escrit, això com dèiem, a principis dels 90, i sí que ve que la informàtica i un cert nivell de tecnologia eren presents. Tecnologia, però més tecnologia de consum. Però no tenia ni de bon tros el panorama que té això avui dia. I encara menys penseu que quan es va escriure això, internet, les xarxes socials eren a les beceroles, per ser clars. Ell continua: sembla com si tot ens convidés a negar-nos a nosaltres mateixos, per arribar a convertir-nos en submisos clients de la gran tranyina político-industrial d'Occident. Això està escrit al moment, això, als 90, mitjans 90, és el moment de zènit, que semblava que hi havia aquella prosperitat inacabable, que semblava que tot havia d'anar més, tot podia anar més, les planificacions empresarials sempre eren guanyar més, guanyar més, guanyar més, guanyar més. Fins a la capacitat de pensar pot quedar atrofiada en base a assumir cegament els lemes publicitaris, tan simples com eficaços en aquesta tasca alienadora, que des de les més diversos suports envaeix la intimitat de la nostra convivència familiar, ens acompanya en els nostres desplaçaments, fan esport amb nosaltres i estan, en una paraula, arribant a constituir-se com una part integrant de la nostra història personal. Quants anuncis, quantes cançonetes, que a més són superenganxoses els anuncis, no ens acompanyen, no ens creen complicitat amb les altres persones, fins i tot, com diu ell, amb la família, no? És una invasió tremenda, extraordinària, de la intimitat personal i una interferència en la construcció del nostre sistema de pensament. Ell continua:
Quant de temps fa que no estàs amb tu mateix? Quina va ser la darrera vegada que et vas aturar per escoltar la teva veu interna? Quin sentit trobes als teus somnis, si és que somies? Si aquestes preguntes us han arribat a sorprendre, caldria que us poséssiu en guàrdia. Tal vegada les ombres de l'alienació estan sufocant les últimes brases del teu foc intern. No deixis que s'apagui la teva llum. Ella és l'única que et pot il·luminar en el teu camí. La teràpia ens proposa la tasca de reprendre el contacte amb nosaltres mateixos, que tal vegada ja estiguem perdent. La màxima socràtica, conèixer-te a tu mateix, segueix tan vigent avui en dia com en els temps de la Grècia clàssica i constitueix el primer graó i la meta darrere de tot el nostre periple vital. I el requisit imprescindible per arribar al propi coneixement és haver-se trobat abans a un mateix. És evident, si allò que volem ho fem perquè ens ve de gust, perquè surt de dins nostre, pot sortir bé, pot sortir malament, però serà allò que nosaltres determinem de fer. Quantes vegades t'has plantejat si realment allò que compres ho compres perquè ho necessites, ho compres perquè ho necessita algú altre, ho compres perquè vols que semblin les coses d'una determinada manera, o perquè ja no pots fer sinó comprar, ja que t'estan apretant. Quantes actituds surten naturalment d'allò que més o menys tu voldries i quantes surten de la pressió de l'entorn que hi ha. Quanta gent ha començat a fumar perquè fumaven els col·legues, perquè semblava més cool, més masculí, si voleu, com a mínim en la meva generació. Quanta gent comet imprudències perquè està amb els amics. Quanta gent acaba amargada a la seva vida perquè és incapaç de trencar una família, perquè no cap en la seva concepció mental. En aquest cas, d'on t'ha tret aquesta concepció mental? És pràctica? És útil per la seva vida, pel seu esdevenidor? Em sembla que és una molt bona introducció entre tots aquests primers videoposts que vaig fent i que crec que us pot portar a pensar una mica a vosaltres mateixos i començar a entendre una mica més coses. Seguim, espero que us hagi agradat aquesta petita nota, aquesta videonota, i fins la propera.